Rússia. Nosaltres en el nostre repertori, a més de les de Vinaròs, per supost són sempre les preferides, però després cantem jotes o cançons de la comunitat valenciana, mos hem allargat una miqueta, estes de la regió de Múrcia, i ara on anirem al poble valencià de Montcada, que també és un ball molt bonic, en els seus mocadorets, en els seus llestes, la ballen els més jovenets, i ara mireu-los que guapíssims que estan, guapes, guapes i guapes. Ale, peineta i tot, eh? I en clave, xofo, eh? Molt bé. Molt bé. I esteu tots? Esteu aquí? Bueno, a veure, sempre hi ha un xicotet lapsus que diu que falta una parelleta que no sé si s'ha anat a cap allà. Sí, no, però ja està. I a més avui sé que fa molt bona hora i s'està molt bé aquí. I aquí dalt en casa està millor que baix. Aquí dalt fa una fresqueta que és massa, eh? Com va d'hora? Anem bé? Anem, va. Ah, sí, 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 ja, ja sé. Li faltava... Va, Neus, carinyo. Ojo, que Neus és molt presumida i li agrada pintar-se. I d'anar a fer-se la ratlleta i el pintallavis, eh? Ara va, molt bé, guapets. Ara hi estem? Per a tots vostès del poble de Montcà, la jota de Montcada. Yeah.
disculpes, perquè la xiqueta que ha pujat quasi al final, però a més tenia una companyera o companyeret o ballador. I no sé si estava local, l'hem esperat i de moment no s'ha presentat. I potser hagués tingut que esperar jo un ratet més, però me pensava que l'última que havia pujat ja era la que faltava. Entonces ne faltava una altra. I públicament demano a les mares que l'han arreglat, a la mare que l'ha arreglat o al pare o qui sigui, ha sigut una confusió de que pensava que era l'última parelleta i realment ne faltava una. Per supost que no se fa perquè se fa perquè les coses pues, a vegades surten així i no sabia que hi havia una parella més. I després d'això, ara demano a través de la presència dels més xicotets que acabaran ells en la Carraspera, que és un ball bonico d'abraçaetes, de besitos i del poble. Ara sí que m'espero, encara que sigui, però si no les mares me maten. Perquè tenim que agrair molt a les mares i als abuelos que els porten als ensaios, que venen, que la roba, que avui me'n tinc anar a l'ensaio, que no vull anar, que estic cansat, i tens que anar perquè tens que dependre esta cançó. Pues bueno, tot això los tenim que agrair, que detrás d'estos xiquets que ballen, o inclús nosaltres, los homes i les dones d'aquí, llevat los que ja estem emparellats, bon anem moltes vegades i bon anem fora i bon anem. I ells se queden a casa escurant, guardant la casa, planxant si se té que planxar, i nosaltres per aquí de juerga, en estos vestits i tot. Entonces, un besito a tots els homes que se comporten molt bé, i per supòs a les dones d'ells també, perquè hi ha també que les dones se queden a casa. Llevat Manolo, ¿verdad?, el que estem emparejaos, pues bueno, va, ja que... Ai, esteu? Ja esteu, va, després diré el de les xiques. Jo crec que ara, a veure, avui... Mira, mireu-me i en sonrisa i doneu besitos, que és la Carraspera. Molt bé. És la Carraspera, teniu que fer ruedo. I vos teniu que estimar, perquè la ball de la Carraspera és de donar-se besitos, de que sí, carinyo? Ale, va, pues, a veure, Vicent, no t'aprofites, de la balladora teua, A veure si li dones unes abraçades i uns besitos, Ale, va, voleu que es comencem ja? No fa falta ningú més? Ale, va, pues, la Carraspera, per a tots vostès. Yeah.
Diu, estan per menjar-se'ls, i és veritat. Estan per menjar-se'ls, i de grans també, eh? Perdoneu, que quan se fan grans també estan per menjar-se'ls. Aquí tots diuen de gran. Marineries, m'has dit? Pues bueno, un momentet, perquè a veure si me mireu, com abans vos he presentat, passant pels de detrás, que també volem el nostre José Antonio. José Antonio i Luisa i José i Mari Carmen, és que no... I Pili, està Pili també sa parella eta. La Maña, que està parella en Romanyo. I Carmen, que també està parella, però avui no és d'aquí, és aquell senyor d'allí que li diuen Félix. Félix, besitos. I llavors, esta senyora, que també està parella, però la parella no ha aparegut encara per les camarades. A Montserrat, és que jo te dic Montse. Així et diuen la Montserrat. Ah, molt bé, doncs la Montserrat també. I aquí la Lauri, i bueno, jo ja parlarem després, va. Una miqueta, i diu que farem marineries. I com Pedro avui te la mandeu, diu que Sant Pere li va dir, Nostre Senyor, trobo que els has fet la boqueta molt xicoteta. I saps què li va contestar? Nostre Senyor, li va dir, ai Pere, tan xicoteta que és la fana que es donarà. Pa menjar i pa parlar, i sí que és veritat. Va, marineries. Sant Pere i és el dia de Sant Pere i és el...